I a diferència d'altres sectors, l'agricultura ecològica creix en nombre de productors i consumidors. Només a les Balears hi ha 28.000 hectàrees dedicades a productes respectuosos amb el medi ambient i de qualitat. Per als qui els agrada menjar sa, diumenge que ve a Porreres tindrà lloc la quarta diada d'agricultura ecològica. Creixen sense químics, plaguicides ni antibiòtics i amb totes les propietats naturals. Els aliments ecològics estan en auge i també el nombre de persones que es dediquen a l'agricultura més respectuosa amb el medi ambient. Només el 2009, un any difícil per a l'economia, el nombre d'hectàrees dedicades al conreu d'aquest producte es va augmentar un 21%. El consum d'aliments ecològics també s'incrementa i ho fa, entre altres motius, perquè el pagès ven sense intermediaris que encareixin el preu a través de cooperatives i grups de consum. Tenen vies de comercialització alternatives a el que és el mercat clàssic, també per dir-ho d'alguna manera, de grans superfícies, de comerços habituals, que són els que realment pateixen la crisi, no? Diumenge a Porreres se celebra la quarta diada d'agricultura ecològica, una bona ocasió per conèixer qui són i què fan els productors. Molts joves han optat per aquest tipus d'agricultura, preocupats per el medi ambient, preocupats per la salut. Podrem veure des de gent que fa hortalissa, gent que fa fruita, gent que fa carn o fins i tot cervesa ecològica. A més de paradetes, a la diada es podran degustar aliments ecològics, participar a tallers i assistir a conferències diverses.